Rita. Amb Olga Gontar, la bielorrusa, que actuarà a continuació. Magnífica l'actuació, l'última actuació del dia per Yekaterina Srebrenskaya en la seva lluita per la medalla de plata. Lluny queda ja l'or, a menys que Mina Zaripova tingui un daltabaix en el seu últim exercici, que serà el de masses, precisament el que acaba d'executar pràcticament a la perfecció l'ucraïnesa Srebrenskaya. Hem d'informar que la polonesa Skoropinska ha superat la búlgara Angova per 20 centèsimes, pràcticament, després de superar-la clarament en l'últim exercici. La polonesa ha fet cinta i la búlgara no ha tingut gaire sort amb les masses, com hem vist anteriorment. Clarament satisfeta Srebrenskaya després d'una bona recepció de les masses. Veurem si també hi queda després de la nota atorgada per les jutgesses. Una jove russa amb la bandera. 9,65. Una boníssima nota. La millor puntuació del dia per Srebrenskaya. Una bona, una fantàstica forma d'acabar la seva actuació en aquests Goodwill Games. Aquí tenen el resultat total, la puntuació global de Yekaterina Srebrenskaya, 38,40. Primera posició provisional.